Llums, càmera, estrès. Bona tarda. Ja fa molt de temps que els marrecs volíem actuar a Barcelona i avui som aquí, al Baix Guinardó. Actuem amb els castellers de la Vila de Gràcia i els castellers de la Sagrada Família. Sí, rodats, eh? Vale, aixecadors, val. ¿Por qué? Vinga, va, ens apropem. Mireia. Thank you.
Hey!
Thank you.